Segurament molts de vosaltres heu escoltat alguna vegada o heu sentit aquell famós conte de la lletera, que és a dir, sense tenir res, ja estava somiant què faria amb tot allò. Avui parlem de les expectatives que generem nosaltres mateixos a la nostra vida i com aquestes ens poden acabar portant a una frustració. Oi que sí, Sergi Pérez? Més o menys, sí, sí, és això, David. I de tot el que ens perdem a vegades en tot aquest recorregut, quan nosaltres posem la nostra ment a un desig, a una voluntat, a aconseguir aquell objectiu, però la vida va passant, a vegades aquell objectiu no arriba i ens hem perdut tot aquest recorregut. Correcte, aquest és l'inconvenient principal, però fixa que d'alguna manera, d'entrada, les persones tenim desitjos i tenim il·lusions, i això és una cosa completament natural. Jo diria que és un fet humà de que tinguem desitjos i il·lusions. De fet, si no tinguéssim il·lusions i desitjos, serien plantes, quasi bé. No? Clar, en definitiva, a vegades això és el que ens acaba movent a la nostra vida. No? Perquè fixa que quan diem il·lusió o desig, no ho ubiquem tant al cap. El cap el que fa és projectar, diu, m'agradaria arribar fins aquí, o vull que la meva vida es converteixi en aquesta imatge que projecto, però on realment sentim la il·lusió i el desig és a la part emocional. I, de fet, la mateixa paraula emoció, que ve de la paraula etimològicament ve de e-movere, és, d'alguna manera vol dir que em condueix a moviment, a moure'm. Per tant, si no tinguéssim aquesta emocionalitat, aquest desig, aquesta il·lusió, no ens moríem mai de puesto. Per tant, fins aquí cap problema. Tot fantàstic. El problema no comença amb el desig ni amb l'il·lusió. El problema comença després. Fixa't. El problema comença quan allò que jo desitjo, allò que jo vull, m'acabo creient que només quan aconsegueixi atrapar allò seré feliç. Seré feliç. Aquest és el gran inconvenient, perquè això al final és una... Aquí comença l'expectativa, no? És a dir, l'expectativa neix una miqueta en el moment en el qual jo dono més valor a el que ha de venir que no pas a el que tinc ara. Clar. I d'alguna manera el que estic fent és perdre'm el procés. De fet, si jo visc en l'expectativa, el procés a mi és com si em sobrés. Si fos per mi, el procés el que faria seria ràpid que passés, eh? Tingués per arribar al punt. Exacte. Tingués un comandament a distància, el que faria seria, ui, jo vull arribar allà, allò em fa il·lusió, però, esclar, abans no hi arribi, he de córrer tot aquest camí d'aquí. Doncs, com que jo això no ho valoro tant com valoro allò, mando a distància, rac, i càmera ràpida fins a aquell punt, sí? Sí. Clar, d'aquesta manera, dèiem un dia, inclús me'n recordo allà al sofà, que la vida ens passaria molt ràpid, eh? Perquè sempre estaríem anant a atrapar aquells moments que més ens agraden. Clar, però un cop siguéssim en aquest punt, ja n'estaríem buscant un altre per satisfer-nos, no? Exacte, perquè tampoc ens hauria omplert, o si més no ens hauria omplert momentàniament, però llavors continuaríem sentint-nos buits i buscaríem una nova il·lusió, un nou desig que ens projectaria a un futur que ara no tinc aquí davant, sí? Jo m'agradaria molt, David, que féssim una representació d'això. Perquè a vegades, quan les coses es veuen a través de la imatge, aprofitant la televisió que podem fer servir la imatge, s'entenen més bé. I com ho representem, tot això? Doncs d'entrada ens fa falta un element que ens hauria de portar el nostre estimat a Safato, que el tenim per allà. Ja fa entrada l'alumne. Hombre, home! El vermell està de moda, amics. És que, a més de més... El vermell està de moda. Sí, sí. Em feia por deixar-t'ho tu, no fos cas que te'ls mengessis. Hi ha els de xocolata negra, que també estan molt bons, però, eh? Sí? Mira més els vermells. Sí? Sí? Porten més sucre. Diu que amb l'edat el paladar millora i t'agrada més la xocolata més. Bueno, esteu per fer una secció, no pels gustos. Tu series de xocolata blanca. Aneu al tema. Anem al tema. Què teniu? El vermell de moda, amics. Moltes gràcies. Per mi ja puc anar obrint? Pots menjar, si vols. Sí, sí. De fet, ara representarem una cosa. Mira, ara representarà el següent. Tu ets l'amo dels bombons. Sí. I com que és molt amic meu, el que fas és dir, home, el Sergi podríem convidar-lo a menjar bombons. Clar, és que aquí hi ha bombons, eh? Aquí n'hi ha uns quants, sí? No. De fet, no te'ls menjaràs tot sol, perquè si no et faria mal de panxa. No seria la primera vegada. Vale. Llavors, tu què fas? Dius, home, convidem el Sergi a menjar bombons. I en truques. Sí. I em dius, Sergi, vine, que menjarem uns bombons molt bons. Vale? En aquest moment, fixa't, com que a mi m'agraden molt els bombons, dins meu s'ha generat una il·lusió i un desig, que és, home, el David té uns bombons boníssims, però quines ganes tinc d'anar a menjar els bombons. Ja només estàs pensant en els bombons. Exacte, però fixa't que és important que el desig i la il·lusió és fantàstic, perquè m'empenya a moure'm. Si no tingués desig i il·lusió de menjar-me els bombons, no m'hauria de puesto. Tu em diries, tinc uns bombons molt bons, jo, si no tingués il·lusió ni desig, se'n quedaria aquí, no? Pues la planta que deies al principi. Com una planta. Però no, el fet que tingui desig i il·lusió fa que, pa, em posi en moviment. Sí. El problema no està aquí, el problema està en el que passa aquí al cap un cop jo m'he ficat en moviment cap a veure't a tu per menjar els bombons. Però el que passa és que jo, si caic en l'expectativa, dono continuïtat a la meva ment al desig i llavors el que faig és projectar una imatge de jo menjant-me els bombons. I em recreo en aquesta imatge. Oh, els bombons del David, que bons que seran, i quines ganes d'arribar a casa seva, aquells bombons cremosos de xocolata, oh, boníssim. Fixa't, aquí passa una cosa. De fet, hi ha dos inconvenients principals. Si jo em recreo en l'expectativa, passen dues coses. Una, que tot aquest tros d'aquí... Ja te l'has perdut. Me l'he perdut. Perquè jo donava més valor i importància al moment en el qual estaria aquí que no pas en aquest procés d'aquí. De fet, la il·lusió és molt interessant i, de fet, es pot anar actualitzant en el procés, no? Que és el que fa que segueixi empenyent-me. Però quan jo hi dono continuïtat i dono per suposat que jo m'estaré menjant els bombons, jo estic vivint més aquí que no pas aquí.
Primer inconvenient. Segon inconvenient, molt fumut aquest, que és que si jo dono per sentat que arribaré a casa teva, em donaràs bombons, jo me'ls menjaré, jo ja estic gairebé salivant, ja ho dono per fet, si jo arribo, i tu, que ets una mica golafra, no, no ens hem d'enganyar, t'has menjat la caixa sencera, què passarà dins meu? Que el teu desig en orris. Exacte. Desig en orris, però no només això, sinó que a més apareixerà frustració. Perquè ja donava per suposat i per fet que em menjaria bombons. Llavors jo què faig? Arribo aquí, tu em dius no hi ha bombons. Llavors jo comparo la realitat que m'havia format al meu cap, menjant-me els bombons i a més recreant-me i disfrutant aquí, i amb el que tinc ara, que és la caixa buida. Comparo i dic, me caso amb l'olla, llavors em frustro. I després de la frustració ve el ressentiment. Que el ressentiment no és més que buscar culpables a qui dirigir la meva frustració, en aquest cas, tu. Llavors m'enfadaré amb tu. I, home, per què em trucaves? Jo tenia ganes de menjar-me bombons, m'has ficat el caramel a la boca, etc, etc. Sí? En definitiva, vivim d'aquestes expectatives. Això seria un exemple una mica més barroer. Aquella gent que el dilluns diu, ja queda menys per divendres. Per exemple. I tu li dius, ostres, però queden 5 dies encara per gaudir d'aquesta setmana amb coses que pots fer, no només a la feina, sinó fora de la feina. Sí, sí. Estan esperant el cap de setmana per anar a fer una cosa a l'aire lliure i plou. És a dir, s'han perdut tota la setmana, divendres, i arriba el cap de setmana, frustració, es queden a casa tancats i no poden fer allò. Més barroer, però seria... No, és això. I fixa, aquests exemples en podem trobar inclús a la mateixa quotidianitat, no? És a dir, jo què sé, des de... Doncs tinc ganes d'anar a fer el cafè i llegir el diari esportiu, no? Llavors tens l'expectativa, ja vas caminant cap a la cafeteria, esperant llegir el diari esportiu, no? Llavors resulta en aquell moment el que passa moltes vegades, no? Que l'ha agafat un altre client, no? Llavors arribes allà, com que tu ja donaves per suposat que llegiries el diari esportiu, et frustres i et fiques al costat del client que el té, esperant que l'acabi, no? I pressionant inclús una miqueta, no? Anar mirant així, no? Anar fent així, no? I llavors resulta que quan acabes l'esmorzar, llavors és quan has de marxar. Però, per tant, parlaríem d'aquest tenir desitjos és bo, intentar aconseguir aquests objectius és bo... És que si no, ens moríem. Però de forma més racional per no perdre'ns per aquest camí. És a dir, tu vols venir a casa meva a sopar, acabar de menjar aquests bombons, però fins que no arribes, continuar vivint el que et passi en el teu dia a dia. Sí, però no és tant viure de manera racional, sinó és viure de manera més conscient l'aquí i ara. Tornem al fet de sempre. No? Si jo aconseguís viure més conscientment el moment present, donaria més importància al pas present, al procés que estic vivint, i no tant al resultat final. Aquesta és una mica la clau. Viure l'aquí i ara, aprendre a viure l'aquí i ara, perquè si no, em frustro moltíssimes vegades. Què passaria una persona que visqués... Fem el mateix d'abans, però que ara jo visc més conscientment el moment present. I tu em dius, vine a menjar bombons. I jo no em faig l'expectativa, vaig amb il·lusió cap a tu, però visc conscientment aquests passos d'aquí. De tant en tant s'actualitza el desig. Oi, que bé, els bombons. Però no dono per suposat. Però continues vivint els passos. Exacte. Encara. Llavors, què passarà? Que si no tinc bombons, no em frustraré, em desil·lusionaré. Que és diferent, eh? Desil·lusió de frustració. Mira, se m'ha corregut una cosa. No sé si ho podrem recuperar amb el temps que ens queda. Sí. Però jo crec que aquí en aquest plató vam viure fa unes setmanes una cosa similar. A veure. Val? I ara, a més, venint de la tertúlia que venim amb el nostre company, el Jaume Borges. Hombre, ja sé per on vas. A veure si podem recuperar la il·lusió, les expectatives que ell va posar amb el tema, no sé si ho recordes, d'Eurovisió. I tant, com oblidar-ho. I amb la posició que havia de quedar la Varell en aquest certamen de música. I la posterior frustració. Primer, no sé si ho podem recuperar, el vídeo de la il·lusió. Aquí ho tenim. La meva mà, però mira, jo, les meves mans mai s'han sentit tan important, que estic més que mai a muerte en Varell. Però Varell, podem guanyar. Vas estar un dels seleccionats, hauries d'estar content per això, ja. Vaig viure l'experiència, el moment de veure que Varell compartís al seu Twitter el meu vídeo, la meva candidatura, això no m'entra ningú. Aquí està generant aquesta expectativa i aquesta il·lusió el Jaume, esperant que arribi a Eurovisió i dient que quedarà entre les 5 primeres. Aquí, de fet, el problema no és el desig i la il·lusió, el problema és que ja doni per fet que quedarà a les 5 primeres, perquè ja està generant una imatge ideal al seu cap, que si llavors no passa, doncs hi haurà la frustració que ve després. Doncs ara veiem què és el que va passar un cop el Jaume va saber quin era el resultat de Varell a Eurovisió. Una reacció que vam poder viure aquí en directe, amb un àudio fins i tot que va enviar en un grup de WhatsApp. L'escoltem. Estic molt, molt enfadat, molt, molt trist. O sigui, no es mereixia ni de conya ser de les 5 últimes, 22 de 26. És que em sembla una humiliació i una broma de mal gust. Em sembla patètic. Va ser l'actuació que va aixecar més al públic de l'estadi, de l'arena.
la gent cridant, se sentia perfectament com la gent portava el ritme de la cançó en les mans, en les palmes, o sigui, estic decepcionat. Ha passat una cosa que em farà plantejar la meva passió per Eurovisió. I em dol i em fa mal dir-ho, però és que me la farà replantejar. Era... superdecepcionat. Jaume, carinyo, posa'm un bonet. No m'ha superat encara. Vull que, que repetisquen les votacions. No vull un bombó. Deixa'm dir només una cosa. Vull que es faci justícia. Em farà replantejar la meva passió per Eurovisió. Sí, però tu encara creies que era un certamen musical? No, jo crec que en esta vida se valoren les coses ben fetes i la qualitat. Sempre menja Eurovisió, Jaume. Ja ho aniràs veient amb el temps. Sergi, tu t'havies d'esperar quan ja ha passat? No l'haguessis pogut avisar abans? Home, estava tan il·lusionada. Però, esclar, per molt que tu una persona que es fa unes expectatives li diguis, no baixa les expectatives. És a dir, una mica m'agradaria que quedés clar la diferència entre la desil·lusió i la frustració. La frustració es caracteritza perquè hi ha ràbia, hi ha ira. Jo et veia enfadat, en tu, Jaume. Estava molt trist, molt trist i molt enfadat, sí. I ho estic encara. La desil·lusió és més com un nen, no? Que li dius, mira, avui no podem anar al parc perquè no sé què, però jugarem aquí a casa. Diu, oh, ah, vale. És a dir, no hi ha un enfado a darrere. Saps què vull dir? I tu m'hi veus ràbia. En la redacció de la telefonia, sí. Has vingut a dir que l'has vist una mica com un nen. No, bueno, que ens passen a tots, no només en el Jaume, ens passen a tots, eh? És un exemple molt bo. Sergi, t'asseguro que quan jo deia que guanyaria o que quedaria de les 5 primeres, ho deia completament convençut, ho deia de manera racional. Sí, vols un altre bombó? Va, dona-li, ves alimentant-lo. Sergi, ens veiem la setmana que ve. No vull, de bombons, no vull. Aneu alimentant-vos i el que fem nosaltres és anar a la publicitat i a la tornada arriba la cuina. Avui, suquet de verat amb pèsols de Sant Feliu de Guíxols.